L'alcalde en funcions de Benicarló, Antonio Cuenca, ha reconegut que una de les possibles solucions al problema actual de la Nacional 340 al seu pas pel municipi podria estar en la gratuïtat de l'AP7. De fet, en la darrera sessió plenària ja es va donar compte d'un decret d'alcaldia, aprovat en la Comissió d'Urbanisme amb els vots a favor del PP, les abstencions del Partit Socialista i els vots en contra del Bloc, per tal de mostrar al Ministeri de Foment l'oposició a l'actual traçat de la variant de la Nacional, d'acord amb la postura que mantenen els agricultors de la localitat i demanar la gratuïtat de l'autopista de peatge. Per la seva banda, el regidor d'Agricultura, Eduardo Arín, ha recordat que va ser l'equip de govern del Partit Socialista i el Bloc, i no el del PP, el que va aprovar aquest actual traçat. Això és com si hi ha una pistola damunt la taula. Però el que va apretar el gatillo, la pistola si no la toques no fa res. Però el que va apretar el gatillo va ser el Partit Socialista i el Bloc. Si l'havia apretat el PP, havia apretat el PP. Però el que va apretar el gatillo i el que va ferir els llauradors és el Partit Socialista i el Bloc. Això és una forma metafòrica de parlar, però és que és així. A mi no me poden acusar de detrás si los que van fer el mal, los que van dir-li a Madrid que la màxima brevetat possible, manifestar expressament la conformitat de la corporació municipal en el traçat central. El mateix Eduardo Arín, a més de criticar la postura de socialistes i nacionalistes respecte al decret d'alcaldia aprovat, ha afegit que si es continua amb el projecte de la variant per l'actual traçat aprovat, això podria suposar la mort del sector agrícola a Benicarló. Tal com està, que és una barbaritat en la forma que la fan, en alt, tallant tot el terme, tallant, i a més diria una cosa, que tal com està la crisi agrícola ara, que l'estem sofrint tots els llauradors i jo en persona també, aquesta carretera podria inclús fer la desaparició de l'agricultura a Benicarló. Per la seva banda, des de la plataforma Per un terme sense barreres, opositora al traçat que es pretén executar de la variant de la Nacional 340, s'han mostrat satisfets amb la porta oberta per l'equip de govern respecte a una possible solució al problema. Nosaltres agarrem el testigo de lo que hem sentit en la roda de premsa que han fet les nostres autoritats. Agarrem el testigo. Ara volem que se concrete, sobretot a començar en diàlegs. No anéssim deixant la cosa perquè entonces, i contestant-li a lo que vostè havia preguntat sobre mobilitzacions, sempre és preferible recurrir primer al diàleg i arribar a un acuerdo. A més, des d'aquesta mateixa plataforma han recordat quina hauria de ser, en la seva opinió, la sortida definitiva de l'endèmic problema de trànsit generat per la Nacional al seu pas per Benicarló. El gran corredor d'autovia mediterrània és la CV10, que li donen avió, que li donen urgència, substituint a l'AP7. Diguéssim, el desdoblament de la 340 que siga l'actual AP7, que passi d'AP7, com a molts puestos, a 7. I després la Nacional 340 actual acondicionar-la en vials rotondes per poder-la creuar i poder tindre pel poble una servidumbre, una millor manera de transitar i de poder accedir. Els integrants de Per un terme sense barreres no han descartat noves manifestacions si no es dona resposta a les seues reivindicacions.